Senten ocellets, no? Se senten ocellets? Sí. Que bonic. Sí, no? Aquest, sí. Bueno, sabeu on anirem avui? Mira, avui anirem a la Miranda de Sant Pere. I anem a fer la via Ramon de Semir. I d'Arquer. Qui era aquest? Qui era aquest senyor? Doncs mira, aquest senyor li podem donar les gràcies que va fer el primer mapa de tot Montserrat. Aquest senyor era un escalador i després topògraf i es va dedicar a escriure molt sobre articles d'excursionisme, de muntanya i de Montserrat, molt es va escriure. I gràcies a ell, doncs, tot el que és el llibre que explicàvem l'altre dia, Montserrat pam a pam, doncs està basat sobre aquell mapa. Vale? Tota la numeració de les agulles i tot. D'acord? Doncs vinga, som-hi. Ahí está el pose, el hombre y la pared. Ups. Bé, aquí gaudint de l'escalada a Montserrat, mentre el company Toni fa el llarg, el tenim per allà, sortim pel flanqueig. Doncs res, anem gaudint de les tardes montserratines.
Mare. Què de què? Què, Toni? Com ha anat la via? Una via molt maca, Molt bonica, no? molt bona roca i una via Xuli, que, xuli. que no hi ha res, només hem trobat un pitó i els espits de les reunions. Bé, una via Guapa, marca maçó. marca Masó. No és molt difícil, però s'ha d'equipar tot. Molt recomanable. L'aconsellem.